Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, una prèvia. Senyor Clausell, he vist al recés que vostè em deia Rottweiler i li dic que si sóc Rottweiler per defensar en vehemència que s'ajuda la gent del poble estic orgullós. No sé si vostè pot estar orgullós de ser el Rottweiler del senyor Robert, un alcalde que demanda perquè paguem unes factures falses. Dit això, vostè s'ha contradit en absolutament... Té algun problema, senyora Serra? Quin problema té? Per favor, no... Vostè, senyor Clausell, s'ha contradit en tot el seu discurs al llarg de la seva intervenció i deia... Un segon, senyor regidor. Ens agradaria que constaren literal les paraules que ha dit el senyor Alberto Ibáñez de que el senyor Juan José Robert ha demandat a l'Ajuntament per a que pagui factures falses. Que costen en acta sense ningun tipus de problema. Jo ho he dit en diverses ocasions també, que costen acta també les meues. Bé, simplement vostè, senyor Clausell, ha argumentat al llarg de la seva proposta diferents coses i totes contradictòries. Vostè deia que el govern, que el senyor Pasqual Batalla, com a responsable de l'àrea de foment econòmic, ho fa molt mal, porta el mercat al centre, això és un caos, no ve ningú, i al mateix temps diu després. I vostès que ara veuen que Vila-real comença a avançar, que comença a créixer l'economia, va i volen gravar. Com estem? O estem fent tan mal o estem fent tan bé? I mire, jo tinc cert pudor i no diré que n'hi ha brotes verdes com diuen vostè. La cosa està molt malament, Però mire, igual que vostès fan trampa dient que les coses milloren, el mateix exercici es diré a la gent de Vila-real. Vostè diu que tenim més diners de l'IBI i no sé quantes històries. La gent només ha d'anar a eixa carpeteta blava que tenen totes les cases on guarden el rebuig de l'IBI, de la contribució, i que vegen com durant 3 anys no ha pujat un cèntim l'IBI a la nostra ciutat, mentre que quan vostès governaven pujaven tots els anys. Ixa és la que vostès molesta. I després diu, i vostès si tot anava tan ben inicio, per què ara lleven? Doncs per paraula, per compromís, per serietat, per coherència, perquè aquest govern va llevar l'inicio dient-ho ben clar. L'harem a llevar un any per reactivar i aquella gent que possiblement no li venia del tot bé però va dir vaig a arrimar-me, vaig a ser valent, vaig a atrevir-me la que està caent a fer alguna cosa perquè l'Ajuntament m'ajuda. En quina cara anem a mirar-los ara a dir no, que com ha anat bé, ara anem a deixar-lo a zero? I aquesta persona l'has feta que tinguera que fer-ho abans d'hora. Evidentment que per coherència, que per responsabilitat n'hi ha que ajudar a la gent i a la gent que quan se li va dir que anàvem a ajudar-los se van ficar a obrar, se van ficar les piles, ara no seria coherent que fèrem el contrari. I miren, vostès tenien l'ICIO al 4% i me pareix bé. Nosaltres de forma puntual el vam llevar i ho vam dir ben clar, anem a llevar-lo. Ara no l'hem ficat al 4, l'hem ficat al 2, perquè evidentment la construcció n'ha que gravar-la, perquè el model on hem de tornar-nos la bombolla immobiliària que ens ha esclatat, perquè uns la van crear i els altres estaven dormint a veure si la mona passava. Per tant, des de Compromís pensem que és important gravar perquè volem un model alternatiu, que és una mesura molt encertada des de l'àrea de foment econòmic, que l'economia no està eixint de la crisi, però que a poc se millora i per tant no facin vostès demagògia. Si realment pensen que ha anat tan bé, aproven la política econòmica d'aquest govern i no fiquen pales a les rodes. Moltíssimes gràcies.